Bueno, últim partit del campionat, vale? Sortim igual que els altres, vale? I sobretot, a passar-s'ho bé. Hem fet un bon torneig, són 2 victòries, i ara queda donar-li la cirereta al pastís que es diu, no? 1, 2, 3, Catalunya! Estem allà als Mundet, a la 4ª edició del Trofeu Internacional Ciutat de Barcelona de futbol sala, que està englobat dins dels trofeus Ciutat de Barcelona de l'Ajuntament a les festes de la Mercè, i és un trofeu que la característica que té és que està dedicat a nivell 1. El nivell 1 és el màxim nivell en competició d'equips, tant sigui en futbol com en bàsquet. Llavors són nanos amb molt poca discapacitat i amb molta habilitat motriu i amb molta capacitat coordinativa. Llavors és un trofeig que està especialitzat en el tema de nivell 1. Doncs clar, de cara a l'espectador és molt atractiu perquè són nanos que juguen molt bé, alguns inclús han estat integrats en equips normals, i és, diguéssim, una de les competicions de màxim nivell junt amb el grup 1 del Campionat de Catalunya que tenim dintre de la federació. Doncs mira, molt agradable i molt bé, m'ha sento molt bé. És la primera vegada que estic aquí i m'ha agradat, la veritat és una sensació molt bona. La majoria els coneixem tots, la majoria menys el Juanjo, que juga a segona, tots juguem a primera, els coneixem. Fem pinya dins i fora del camp, som gent responsable, que juguem a futbol i mira, fem l'esport que ens agrada i ja està, res més. És el primer cop que vinc aquí i intentaré guanyar i aixecar el trofeu i a veure si podem quedar campions, i si no, doncs mira, aplaudir i disfrutar aquest dia, que ha sigut magnífic i ja ha estat bé. Sí, ens han oferit aquesta oportunitat la nostra entrenadora, exentrenadora ara dels Especials d'Andorra, i estem molt orgulloses de poder participar. Més que res perquè és viure una nova experiència amb gent amb discapacitat i alçar una mica els valors que tenim i la igualtat entre persones. Amb molt carinyo i molta alegria. Són un amor. És que és diferent el tracte entre persones com nosaltres i ells. Ells, al moment, ja estàs integrat en el que és el seu món. Ens han rebut molt bé, com si fóssim un mes a l'equip, i això, a l'integrar-se al primer segon ja formes part de l'equip. Jo crec que ja durant 3 anys ja aprens una miqueta a jugar millor, també. I amb els companys que en tens, l'experiència ja va millorant una miqueta més. Va coneixent gent, t'ho passes bé, i crec que una experiència molt bona.